Una mirada va ser el primer element facial que l'Esther Sánchez va plasmar en un dels seus gravats. A poc a poc, rostres i parts de rostres, amb mirades fosques que acabaven incorporant elements propis de la natura. D'aquesta sèrie de gravats, units a les fotografies de l'artista Anna Navarro, neix l'exposició Mirades, el resultat d'un procés creatiu molt particular per cadascuna de les artistes. No pensar, saps? Perquè és com el no pensar i que surti com el més natural, però al final jo sóc conscient que quan faig coses surten coses com més aviat tètriques o de més, amb un aire així com sinistre o el que sigui. En el cas de l'Anna Navarro, les diferents mirades responen a la interpretació individual sobre un conjunt de fotografies que han retratat com es marceix una rosella durant les 24 hores següents a ser arrencada. Mirades que capten essències molt diferents sobre el procés d'envelliment. Interessant com la gent veu coses diferents a vegades el que el plantejament inicial que tu fas de l'obra. La lectura és molt rica, molt variada també, i això és molt interessant veure com la gent respon a les imatges, no? Una de les coses que més em va agradar va ser que una persona que se'm va adreçar i em va dir: mai ningú m'havia explicat la mort d'una manera tan bonica, no? Tan poètica, no? O sigui, com li va arribar, no? A l'envelliment, però amb una emoció agradable. L'exposició Mirades reuneix aquestes dues artistes en una sola proposta, amb dues disciplines artístiques diferents, però amb un rerefons que es complementa. L'exposició es podrà visitar a l'espai Carles Agmor fins al proper 28 de febrer.